Anem per la tercera. I el Narcís Sala s'enfrontaven els dos equips que, segons tots els pronòstics, estan cridats a encapçalar la classificació de tercera al final de la temporada, el Sant Andreu i el Reus Deportiu. Nacho González s'enfrontava, doncs, al seu exequip i no en va tenir pietat. Pallissa dels andreuencs, 4-1. Un equip completament bolcat en atac va aconseguir sorprendre els de Calderer. El Sant Andreu va donar un ritme trepidant al duel entre candidats a l'ascens i el Reus va marxar del Narcís Sala havent encaixat 4 gols. Eloi va fer doplet en la primera part. En el segon temps no va canviar res. Rematada cap acrobàtica de l'Uso, que va anar a parar inapel·lablement al fons de la porteria reusenca. En el quart, Eloi, que va fer la jugada, va donar el gol cantat a l'Uso, que no va perdonar davant d'una afició entregada. Pues nuestro objetivo, ver cada domingo más gente, porque eso querrá decir que la gente está ilusionada. A partir de ahí, son 3 partidos ganados, pero como siempre nosotros internamente los pies en el suelo. El gol de l'honor dels de Calderer, que reconeixien haver-se trobat amb un Sant Andreu superior, el va fer Aitor en el minut 78.